Fa un parell d'anys que es va crear el projecte Vincles, una iniciativa que va néixer amb la voluntat de desmuntar els possibles murs que hi pot haver entre la cultura i l'educació a la ciutat de Reus. L'any passat es va dur a terme una prova pilot i enguany el projecte ja s'ha consolidat. En total són 8 escoles de la ciutat les que des de l'any passat i durant els pròxims 2 anys treballaran algunes de les matèries del curs des de dins dels equipaments culturals. Es tracta d'una iniciativa en la qual tenen l'oportunitat de viure l'organització de les activitats que s'hi desenvolupen en primera persona, mentre continuen aprenent com si estiguessin a classe. La recerca no és tant de que els alumnes que tenen un vincle amb el teatre acabin fent una obra de teatre o que els alumnes que tinguin un vincle amb un museu acabin fent una exposició, sinó precisament afegir més espais de treball, afegir més oportunitats d'aprenentatge, familiaritzar-se amb cadascun d'aquests espais. Al final l'espai públic és per utilitzar-lo, més enllà del seu destí funcional típic, i per tant vol dir doncs, poder fer una classe de matemàtiques o poder fer una classe de física i fer-la en un espai que és molt diferent. Per tant, busca també aquesta naturalitat. Cadascun dels vincles té una essència pròpia, però en tot cas les relliguen totes doncs, aquesta manera de treballar. Afavorir la creació de nous públics, preveient que aquests alumnes que ara tenen aquestes vivències i aquestes experiències puguin esdevenir en un futur nou públic, no? que siguin consumidors i que siguin doncs, participants de les activitats culturals de la ciutat. Per tant, això creiem que és una mica, entre cometes, fer cantera i que els nois i també les seves famílies puguin disfrutar i gaudir de les activitats culturals de la ciutat, que no són poques. La idea és que durant 3 anys la mateixa escola es vinculi amb el mateix equipament cultural amb la voluntat que els alumnes s'hi familiaritzin i se sentin molt més integrats i més part de la ciutat. Una experiència pues, única en la vida, diguéssim. Molt especial i que és fer classe en un lloc pues, més especial, més divertit. Conèixer artistes com el Joan Masdeu, la Anna que ens va fer ballar per l'escenari i teníem que dir com ens sentíem. El que més ens va agradar a nosaltres va ser el final de l'activitat, que va ser un teatre on vam fer guies i presentació que vam fer cada dia a l'escenari o que vam fer les activitats. També vam fer un teatre on uns dels nostres companys van fer com guies. Els equipaments amb els quals estan col·laborant són la Casa Rull, el Museu Salvador Vilaseca, el Centre de Lectura, el Teatre Bertrina i el Teatre Fortuny, Cal Masó, les biblioteques Javier Morós i Berenguera i el Centre de la Imatge Mas Iglesias. Tot plegat amb la voluntat de poder ampliar tant escoles com equipaments els pròxims anys.